TIAM és una associació que va néixer de la necessitat d'omplir un buit en l'atenció a les persones que afectades per la malaltia d'Alzheimer i per altres demències. Tenim un seguit de tractaments no farmacològics, ens basem en l'estimulació cognitiva, llavors oferim tractaments en grup, com és el programa CAPIR, que el fem dues tardes a la setmana aquí mateix a l'escorxador, i fem diferents activitats d'estimulació. Intervé també una fisioterapeuta i jo com a psicòloga faig el seguiment a nivell neuropsicològic i l'acompanyament emocional. Com a fisioterapeuta la meva tasca és bàsicament valorar els participants i és fer una valoració física sobretot per tema sobretot equilibri, per tema de risc de caigudes. Aquí també entrarien una mica els familiars, no? El poder donar algunes pautes i poder oferir suport quan ho necessiten. La relació del familiar amb TIAM és perquè nosaltres necessitem ajuda amb els seus cursos, amb les seves xerrades, amb les seves formacions, perquè és una malaltia molt cruel i no saps com entomar-la. TIAM també, dins dels seus objectius, hi ha la part de sensibilització i conscienciació a nivell de ciutadania en general. Poder oferir informació sobre la malaltia i treure estigmes.